Important victòria del Club Futbol Sala Monells 99 contra el Futbol Sala Rubí després de 4 partits sense sumar els 3 punts. Els homes de Jorge Rubio, amb diverses baixes, no van fer el millor joc de la temporada, però van saber competir amb efectivitat. De fet, els locals van portar la iniciativa en els primers minuts i Sergi Areny va estar a punt d'avançar els molinencs. El Rubí, equip situat a la part baixa i que lluita per evitar el descens, va anar-se situant a poc a poc. Tot i això, les millors ocasions eren pel Molins. El jove Marc Montaño va obrir l'electrònic per fer l'1-0. Els visitants van fer un pas endavant per buscar l'empat, però es van trobar amb un gran Víctor Sant Martín sota pals. Abans de la mitja part, el Molins va poder fer el segon, però es va arribar al descans amb la mínima avantatge. En la represa, el Rubí seguia buscant l'empat. Tot i les aturades d'Alfonso Zambrano, porter molinenc a la segona, van acabar aconseguint l'1-1 gràcies a un gol de Brian Milanés. Amb l'empat, el Molins es va aplicar més, conscients que no podien fallar a casa. Els locals van buscar el gol de forma reiterada i van disposar de més d'una ocasió. Jugant de 5 va arribar el gol que va donar-li l'avantatge en una bona acció finalitzada per Sergi Areny. El cop va ser molt dur per un Rubí que no es va poder refer. El tècnic Guti, molt murri, va fer el definitiu 3-1. Després, però, va tenir un gest poc encertat davant la banqueta contrària. Amb tot, el Molins va sumar 3 punts necessaris en un maig que, tot i no jugar al seu millor nivell, va dominar. Després d'aquesta victòria contra el Rubí, saludem el Marc Montaño, jugador de només 19 anys, però ja totalment consolidat al Club Futbol Sala Molins 99. Marc, bona tarda. Bona tarda. Quan has marcat el primer gol del partit, pensaves que el partit potser seria una mica més fàcil del que ha acabat realment sent? Bueno, els partits mai saps si sabran, com sabràs, si serà fàcil o difícil, sempre s'ha de competir al moment. I bueno, no, ni pensar ni que fos més difícil ni menys difícil, sinó que s'ha de competir i ja està. Realment ha estat un partit complicat per això? Ha estat més complicat del que potser pensaríem, però ens hem sortit cap al final del tram del partit i bueno, hem fallat també moltes ocasions i al final s'ha fet una mica de justícia, jo crec, i el resultat ha anat cap a casa. Realment heu dominat el partit, el que passa és que aquest equip l'havíeu guanyat a la primera volta, si no m'equivoco, més fàcil, no, que avui? Bueno, més fàcil no, el que passa que el resultat sembla que fos més fàcil, el que passa que allà vam patir bastant, vam arribar a la primera part 1-0, després ja a segona sí que vam marcar els 5 restants, però bueno, és un equip que competeix, que juga, i bueno, està on està, però podria estar una mica més amunt si poguessin. Escolta Marc, 19 anys, portes ja molt de temps jugant amb el primer equip, sembla que siguis un veterà. Bueno, he patit bastant per estar com estic, però bueno, tota adaptació sempre ja té la seva millora i bueno, a poc a poc anem millorant i anem fent. Ja per acabar, Marc, en aquesta situació que està l'equip, que mirant cap a sota queda molt lluny el descens i també les posicions capdavanteres queden també força allunyades, us costa motivar-vos una mica? Bueno, jo crec que la motivació sempre la tens, el que passa que potser amb la posició que tenim pues, potser no es nota tant, però sempre a cada partit intentem donar el màxim possible i intentar guanyar sigui com sigui. Vagi millor o pitjor, però jo crec que la motivació sempre hi és. D'acord, Marc, moltes gràcies. A tu.